Qatar. De nou la gent, tots els pilots, que tots són molt bons. I bueno, l'espectacle. Veníem sobretot per veure el Marc Márquez, un ídol des de petit, des de que va començar. Admirar el seu esperit, les seves ambicions, els seus valors com a esportista i com a persona.